els millors windsurfistes sub-23 del planeta es van aplegar al llac de Silvaplana per disputar els campionats del món de la categoria. Aquest és un dels llacs més grans de la regió de Grisons, a Suïssa, i bufa un vent conegut com a maloja que és ideal per a la pràctica d'aquesta tipologia d'esports. Els primers dies les condicions van ser molt favorables i es van poder anar disputant totes les proves amb normalitat. Però a l'hora de la veritat, el vent va afluixar i es van haver de cancel·lar les finals. Amb tot, es van donar els títols als líders de la classificació general fins aquell moment, que van ser el britànic Andy Brown en homes i la israeliana Tamar Steinberg en dones.